Mireu bé aquesta imatge. Mireu-la bé perquè aquí hi teniu la prova definitiva de qui controla el sistema, de qui viu del sistema i de qui té por de perdre el control del que considera la seva guingueta, el PSC, el partit de Salvador Illa, el mateix que defensa l'obediència a Madrid i la submissió total a Espanya. S'ha gastat 3.030.066,07 euros en la darrera campanya electoral. Junts per Catalunya, que encara volen fer veure que són independentistes mentre governen amb el PSOE i fan discursos sobre acollida i multiculturalisme, s'ha deixat 2.823.363,13 euros. I després ve Esquerra, el partit de Gabriel Rufián, que ha llançat 1.388.707,34 euros en propaganda, en promeses buides, en cartells que ja ningú escolta. I el PP, més d'1,4 milions. Vox, 1,37 milions. I així podríem continuar. I és que Sílvia Orriols ha dit que en Gabriel Rufián diu que Aliança té el mateix finançament que Vox, però la realitat confirma que qui té el mateix finançament que Vox és, curiosament, Esquerra Republicana. I és que hi ha un nom que destaca per sobre de tots, Aliança Catalana. Ho analitzarem a continuació. Abans, però, no oblidis prémer el botó m'agrada, subscriure't al nostre canal i deixar un comentari amb la teva opinió. Som-hi, perquè aquí hi ha una xifra que destaca: 35.550,13 euros. Amb això, només amb això, Aliança Catalana ha fet trontollar el règim sencer. I què en diu Rufián davant aquesta realitat? Doncs això, que Aliança Catalana té el mateix finançament que Vox. Rufián, això no és una equivocació, és una mentida premeditada. I ho dius perquè tens por. Por perquè saps el que et ve. I tu mateix ho has admès. Escoltem Gabriel Rufián. Pau Orriols, si la deixem, és que ens menjarà i treurà 20 diputats a les següents eleccions. Vol dir que té la mateixa finançació que Vox, que té els mateixos think tanks que Vox, que té el mateix discurs que Vox, que és Vox amb una estelada. Doncs sí, Rufián, Aliança Catalana passarà per sobre d'Esquerra Republicana i ho farà amb la força del poble, no amb diners públics. I és que el poble català està tip de traïcions, de promeses incomplertes, d'un procés convertit en processisme on els líders han canviat la república per cadires, sous i pactes amb Madrid. Tips de veure com ens titllen d'odi per dir el que pensem, mentre els qui realment fomenten l'enfrontament, com amb ocupes, delinqüents, multireincidents i islamistes radicals, campen lliures i impunes. Els processistes, Rufián, us heu gastat milions per intentar frenar l'únic projecte que diu les coses pel seu nom, però no ho heu aconseguit. Amb 35.000 euros, Aliança Catalana ha aconseguit connectar amb el cor del poble català. Ha portat el missatge on vosaltres no podeu arribar, al carrer, a les places, a les famílies treballadores que pateixen inseguretat, precarietat i humiliació constant. Com pots veure, Rufián, Aliança Catalana no necessita diners. Sembla que Esquerra Republicana i Vox sí. Necessita veritat. El poble de Catalunya i la tenim, malgrat les teves intervencions lamentables. I és que Aliança Catalana no és un producte de màrqueting, ho diuen les xifres, és la veu d'un poble traït que diu prou. Prou de multiculturalisme imposat, prou d'inseguretat, prou d'un país que s'ensorra mentre els de sempre continuen cobrant sous públics i viatjant en cotxes oficials. El missatge és clar: 20 diputats? Potser més, perquè cada atac, cada mentida, cada intent de censura farà més fort a Sílvia Orriols. Catalunya serà lliure, catalana i segura, no gràcies a Esquerra Republicana, sinó malgrat Esquerra Republicana, Gabriel Rufián. I tu què en penses? Vull llegir-te a través dels comentaris. Prem el botó m'agrada i sobretot subscriu-te al nostre canal. No et costa res i a nosaltres ens ajudes moltíssim fent-ho. Visita el lloc web www.xcatalunya.cat. Gràcies per seguir-nos i fins la propera.